Personalment crec que s'emporten una visió més pròxima del que és la música que anomenem normalment clàssica. Romper unos cuantos tópicos, pero tanto de la gente joven hacia la música clásica como de los que hacemos música clásica hacia los jóvenes que quizá no se sienten tan atraídos por este tipo de música, ¿no? Pienso que es importante que también conozcan a los artistas, tengan un vínculo con ellos. Siempre conocer a alguien personalmente hace que valores aún más el trabajo que hacen, la profesión que tienen, lo que crean. Quan escoltes música sense que et diguin què és, escoltar-la directament pots tenir una visió molt més genuïna. Hay muchas cosas que enriquecen la vida, no se puede vivir de una sola. Y definitivamente la música clásica es una de ellas. Per mi és una forma, no només d'expressió, és una forma de viure. És una de les meves maneres de relacionar-me amb la vida, realment. Esta unión, este compartir, es lo que nos puede ayudar ahora a afrontar los momentos de incertidumbre que estamos viviendo. Me haría muchísima ilusión ver a más gente joven de mi edad en los conciertos. Sempre és molt dur decidir a qui vols premiar, perquè tots defensem alguna candidatura en especial que ens ha agradat més, però després al final hi ha hagut un acord molt ràpid. És a dir, hem premiat per unanimitat una de les candidatures que ens ha semblat a tots que pot tenir una gran projecció internacional pel premi també. Te felicito porque tenías durísima competencia. De momento no se lo puedes decir a nadie todavía. Te tienes que esperar, que lo vamos a decir a la prensa a las 7:30. El jurat del Premi Príncep de Girona a la categoria d'Art i Lletres ha acordat concedir el Premi 2013 a la cantant lírica Auxiliadora Toledano Redondo. El premi li ha sigut atorgat per ser un artista singular amb capacitat per entrar a la història de la lírica pel seu talent musical i escènic.